Hola, què tal? Programa número 11, sembla que fa 4 dies que vam començar. Avui, no sé si donarem la volta al món o donarem la volta aquí a la taula dels llibres. Quim, què? Estic pior que... M'han Sí, perquè fotut t'acabes de vacunar, oi? fa 5 minuts i ara em trobo bé. Ja, Ja, ja t'estàs mira, marejant ja. ja estic assajant la posició aquesta Sí. d'esperar-me a la cua de cal metge. Sí, si veieu una cadira aquí al darrere seu, la tenim preparada per això, precisament. Per... És que sabent els símptomes, ja els busco, saps? O sigui, quan te posen ja dius, segur que em passarà això? Jo no... M'han dit que tindré mal de cap? Tinc una capacitat somàtica, jo, que... Mira, jo quan era petit no m'agradava gaire anar a col·le, i el primer vaig fer com tothom, si ho vas fer, escalfar el termòmetre amb el llum de la Molí, tauleta, sí. per ficció primer, llum de la Sí. tauleta, llavors anava a triar. I al final vaig desenvolupar una capacitat que era concentrar-me ben concentrat, i em despertava el dilluns a 38 i mig. A les 8 del matí estava a 38 i mig, i a 2 de 10 ja estava Ja gínjol estaves com... Sí. a la que havia passat l'hora d'anar a l'escola. Vull dir que sóc molt aprensiu, i clar, avui en dia, vull dir, hi ha gent que, l'altre dia vaig conèixer una senyora que s'havia fet un tall a la cama, es pensava que era coronavirus. Dic, no, no, un tall de motosserra a la cama no és coronavirus, el coronavirus és una altra cosa. Avui en dia tot és coronavirus, Tot i haver faltat tant, ha sortit prou espavilat. Em trobo gens bé, però bueno, va, que falta molt per acabar això. Jo em sembla que també començo a tenir algun símptoma. No, bueno, de què parlem avui? No sé, Del món? del món. Ho estava pensant. Estava pensant dues coses, eh? La primera, mira que va ser mala llet, allò dels dinosaures, eh? Sí. Va ser un cas de mala llet, perquè mira que, o sigui, dues terceres parts és aigua. I li va fotre aquí, Aquí al baix de a tot. la península del Yucatán, Sí, que diuen, aquí, saps, sí. aquí, saps qui va anar aquí? Jo no. El Marco a buscar sa mare. Ah, carai. Si mare està al Yucatán. Mira el nano, Sí. mira però també mira el nivell d'aquesta família, també, que una colla de desgraciats, que el nano estava aquí a Gènova, el van deixar anar a viatge sol, a fer tot això, eh? Fins que va arribar aquí, i al final la va trobar, em sembla que es va salvar, al final, Sí, sembla que sí, eh? em sembla Sí, que sí. sí. Però vull dir, quina I colla si de no el salvem desgraciats, nosaltres, aquest sí. nano sol pel món. Avui en dia, bueno, avui en dia si tenies un monitor amb 15 títols, eh? Perquè aquest nano pogués fotre aquest viatge, abans sí que eren més feréstecs i I més està silvestrats. preparada per nosaltres, eh? Sí que és veritat. Pots mirar, Això, eh? això amb ulleres... Això trobo original, eh? Això amb ulleres Sí. pots llegir les coses, eh? Doncs... I llavors, una altra reflexió que feia també amb això del món, t'hi has fixat? El que arriba a vegades a costar fotre una mandonguilla, per exemple, aquest Nadal he menjat sopa de mandonguilles, Sí. i deixar-la rodona. En canvi, un pedrusco que fot un pet enmig de l'espai I va queda i queda rodó. ben rodó. Que diuen que és una mica aixetat pels pols, no? Però oita, aquí no s'ha aixetat pels pols, que no, això? Jo no ho Això és una veig. pregunta, també. El fabricant d'això la fa aixetada pels pols o la... No ho sé. No sé. No ho sé. I Àfrica està ben feta, perquè sabies que Àfrica abans la feien més petita, La també? feig, sí. I Sí, Amèrica... el que teníem acostumat nosaltres a col·li, que era molt diferent, Sí, eh? sí, Els sí, han sí, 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 sí. modernitzat, els han fet. Sí, N'hi sí. han de tot tipus, Cony, el que ara. tenim nosaltres quan érem petits, les Canàries estaven aquí sota les Balears, Sí, ara ja no sé amb on són. una espècie d'escullera que hi havia, que Sí, fotia com sí, un sí. rectangle així amb el cantorromo, Sí, que sí? cada cop, sí. I ara les han fotut aquí baix. Aquí baix, I ara els hi sí. fa més bo. No sé si amb el temps deu ser el canvi climàtic Home, que deu córrer, no, em sembla que Lídia? t'ho vaig dir un dia, l'univers s'expandeix i el que costa trobar pàrquing, eh? Ja. Vull dir que a vegades les Sobretot a coses... Barcelona. Vull dir que dius cap on s'expandeix I això, que quan no... trobes pàrquing et foten 14 euros en parell Que val d'hores. més, és més car que el teatre, eh? Vas Sí, al teatre, costa i més el tant, pàrquing que el i tant. teatre, eh? Els Però pàrquings bueno... són cultura. Sí. Quina rúbrica més bonica per acabar això, Sí. eh? Que sí? Per cert, estem a l'espai cultural Canigó de Llibre de Muntanyes, que no us ho havíem dit, però suposo que amb una muntanya plena de llibres al darrere ja us ho heu imaginat. Avui tenim uns llibres també per presentar-vos. El primer és el de la Núria Bendicho, que es diu Terres mortes. I, a veure, la mort violenta d'en Joan és l'inici d'aquesta novel·la que descabdella la història d'una nissaga maleïda. Què et suggereix aquest títol, Quim? Problemes. Problemes d'herència, problemes ja... Segur que és problemes d'herència, això, eh? Segurament. Segurament és de patrimoni, Calés, exacte, sexe... exacte. Endogàmia, també, moltes vegades, perquè la gent és espessa, eh? Aquest rotllo, sí. Espera que l'ensenyo, així la gent el Consanguinitat, vegi. Sí. consanguinitat. Bueno, Hemofília. doncs què et sembla? Ho deixem aquí? Hemofília. Sí, deixem-ho Deixem aquí. aquí, oi? Perquè jo veig que no et trobes gaire bé. Em roda tot, Espero que eh? el programa número 12 estiguis ja ben A recuperat. veure, així no escolta, aneu fent, eh? Si no... Sí, bé. Bueno, això no s'ho mirarà ningú.